Has sentit parlar dels pinsans de Darwin? La llegenda diu que quan Charles Darwin va descobrir aquestes petites aus a les Illes Galápagos, de cop i volta es va adonar que tots els animals estan relacionats venint d'un ancestre comú. Una idea central per a la seva teoria de l'evolució per la selecció natural. Les aus que van canviar la ciència. Els pinsans de Darwin són aproximadament 14 espècies de petites aus marrons, diferents en grandària corporal, hàbits d'alimentació i forma de bec. Els pinsans de cactus nien en els cactus i tenen becs llargs i punxeguts per provar les flors i els fruits dels cactus a la recerca de pol·len, nèctar i llavors. Els pinsans terrestres tenen tres mides, gran, mitjà i petit. Tenen becs curts i forts per alimentar-se de llavors de diferent grandària i consistència. Però també actuen com empol·lainadors privats, eliminant els paràsits a la pell de les iguanes i les tortugues terrestres. El pinsà olivaci té un bec prim i afilat per arponar insectes. I l'enginyós pinsà picot fa servir pals com a eines per obtenir el seu menjar. El més estrany, el pinsà vampir. Aquest ocellet aparentment innocent fa servir el seu bec afilat i punxegut per picar ocells més grans fins que els hi surt sang. I llavors se la veu. Em pregunto quantes d'aquestes espècies va veure Darwin. No ho sabem perquè, tot i les històries, ell va mostrar poc interès pels pinsans durant la seva visita a les Galápagos. Ell va recollir i va portar espècimens de tornada a Anglaterra per la seva identificació, però amb prou feines els va comentar al seu diari. En canvi, va posar molta més atenció als rossinyols de les Galápagos. Degut a que tots s'assemblen a una espècie xilena, però que varien lleugerament en diferents illes, Darwin va suggerir que els seus avantpassats van venir del continent sud-americà, abans de convertir-se en espècies diferents. Darwin va anomenar aquesta idea transmutació de les espècies. Els científics d'avui en diuen especiació. Després de tornar a Anglaterra, Darwin li va demanar a un amic ornitòleg que classifiqués els seus espècimens d'aus. Sí, sí! El seu amic va descobrir que algunes aus que Darwin pensava que no eren parents en realitat pertanyien a un grup divers de pinsans. Són aquests els que comúment es diuen avui pinsans de Darwin. Darwin va concloure que, igual que els rossinyols, els pinsans de les Galápagos eren descendents d'ancestres sud-americans que es van diversificar a les illes per aprofitar els diferents recursos. Com podria funcionar l'especiació en la naturalesa? Per esbrinar-ho, Peter i Rosmain Grant han passat més de 30 anys agrupant i rastrejant els pinsans de Darwin. Després d'una severa sequera el 1977, la majoria dels pinsans terrestres mitjans van morir de fam. Els Grant van descobrir que els pocs supervivents tenien becs una fracció de mil·límetre més gran que la mitjana anterior. Els seus descendents també una mitjana de becs una mica més grans. Però quan va tornar la pluja, els becs dels pinsans també van tornar a la seva mida anterior. Algunes persones li donen molta importància al canvi en la mida del bec. Els científics evolucionistes el descriuen com evolució en temps real i declaren que canvis més grans i complexos són possibles a mesura que els canvis petits se sumen al llarg de milions d'anys. Amb el temps suficient, mentre les espècies es van adaptar als seus entorns, diferenciant-se cada vegada més entre si, els bacteris podrien haver evolucionat en organismes multicel·lulars, els peixos en amfibis, els rèptils en mamífers i els simis en humans. Tot això per a un canvi irreversible de menys d'un mil·límetre en els becs dels pinsans. La majoria dels científics que creuen en la Bíblia estan d'acord que els pinsans de les Galápagos poden tenir un passat sud-americà, un pinsà que va arribar a les illes amb la capacitat incorporada per adaptar-se a aquest nou entorn. Els canvis en la grandària, la forma del bec, els hàbits d'alimentació i el comportament reproductiu, eventualment, van produir noves espècies de pinsans. Cap es va convertir en àguila, colibrí o estrus. Si no extrapolem més enllà de les dades observades, els pinsans de Darwin no suggereixen canvis il·limitats i evolució a gran escala. En el seu lloc apunten a un creador savi, qui va dissenyar meravelloses criatures i les va equipar per sobreviure en nous entorns. I a tu, què et sembla?